Ei, bona nit, viciosos. Aquí el primer Let's Play de Destiny, capítol 1. I fumant un cigarret, naturalment. Escollim el nou guardià. Aquí hem d'escollir unes classes. Titan, ets una màquina de guerra acoraçada. Triomfa totes les batalles gràcies a la força i la teva estratègia. Caçador, afrontes el teu domini. Mata els teus enemics a una precisió implacable. I el mag, l'univers és dolent la tua voluntat. Aquest. No hi ha nom. A veure, hem d'escollir el gènere. Dona, home... la dona, millor. Molt bé, hi ha el tipus de raça. Insomne, que mona. Exo, horrible. Insomne, millor. I tant, m'encanta. Molt bé, el rostre, el tipus de pell, aquest mateix, els llavis grocs, genial, m'encanta. I ara els ulls, verds quedaria guapo o groc? Verd no, groc. Buah, genial. Molt bé, les marques d'on ser tatuatges ser. D'indieta, vinga. Doncs va, fotem-li canya. Lo llamamos el viajero, y su llegada nos cambió para siempre. Construimos grandes ciudades en Marte y en Venus. Mercurio se convirtió en un vergel. La esperanza de vida se triplicó. Fue una época llena de milagros. Observábamos la galaxia y sabíamos que nuestro destino era caminar bajo la luz de otras estrellas. Pero el viajero tenía un enemigo, una oscuridad que llevaba eones persiguiéndolo a través de los sombríos golfos del espacio. Siglos después del inicio de nuestra edad de oro, esta oscuridad nos encontró. Y fue el final de todo. Pero también fue un comienzo.
ser... Ahí estás. Ei, quin tros de presentació, eh? Èpica, genial. Els gràfics són excel·lents. Buh. Per flipar. Alerta, guardiana. Ha funcionado. Estás viva. No sabes el tiempo que llevo buscándote. Soy un espectro. Mejor dicho, soy tu espectro. Y tú, bueno, llevas muerta mucho tiempo. Así que vas a ver muchas cosas que te costará entender. Aquí no estamos a salvo. Nos van a despedazar. He de llevarte a la zona. No te muevas. Estoy aquí. Hay que moverse. Deprisa. Bueno, suposo que haurem de córrer. O hi ha alguna arma per aquí. Això tampoc no ho deixa gaire Esto clar. es territorio de los caídos. No duraremos mucho al descubierto. Val. Vamos al interior de esa muralla. Ah, val. Hem de seguir el quadradet. Val, ara ho entenc. Val, creuar la muralla. Doncs va, fota-li, fota-li, fota-li. Ai, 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 ai. Que venen els bitxarracos aquests. Ja m'estic ratllant, ja. A veure, suposo que és tot recte. Sí. Perfecte. No, que em cague. Déjame pensar. Hay que buscarte un arma antes de que los caídos nos encuentren. Molt bé, xiquet. Això estava pensant jo mateix, també. A veure, suposo que hem de seguir el quadradet dels No hagas pebrotets. ruido, los tenemos encima. Val. Hòstia, no veig cap arma ni res. Què és això? Genial. Aguanta. Los caídos prosperan en la oscuridad. Nosotros necesitamos más luz. Veré qué puedo hacer. Hòstia, que guapo. Ei! He vist una ombra allà. Ai, ai. Unos cuantos siglos de entropía en mi contra. Conyo. Mira-te'ls. Hòstia, merda. La reixa oberta, vale. Encontrado un fusil. Cógelo. Ai! Va, agafa'l, collons! Ara. Ojalá Ja sepas tenim el usar poder. esa cosa. Vinga, doncs. Ep, una ombra. Una altra. M'apareixeran per aquí a l'esquerra i ja veuràs tu. Funciona el rastreador. No. Hòstia, quin iuio. Oi! Cago en Déu, ja. Va, more't, colló. Hòstia. Quin espant m'han fotut. Vinga, vinga, que es posa interessant. Va. M'apareixeran per aquí i ja veuràs tu. Collons. Hòstia. Que cabrons. Quins espants que et foten els mamons. Va. Hòstia, però trobo que té poques bales, no, aquest bitxo? 25 només a la recàmera. Trobo poc. I què passa aquí? Hòstia! O sigui, aquí hi ha tota la família, col·lega. Escòria. O sigui, es diuen escòria. I uns vàndals. Vàndals i escòria. Uns molt ben trobats. Hòstia, escòria. No hagués dit mai que un alien es digués escòria. Va, escòria! Hòstia, l'escòria com aguanta. Allí hay más, pero tenemos que pasar. No bajes la guardia. Tenim poques bales. Hauríem de pillar... Ah, vale, mira. Aquestes blanques són bales. Ah, mira, amb la X salto. Molt bé. Un alijo de botín. Veamos qué contiene. Ja me la deixava, hòstia, no es veia. Què he guanyat? 48 quadradets, cubs blaus? Minas trampa. No sé què és. No las toques. Hòstia, són làsers. Els hauré de petar, no? Bofi, molt bé. Molt bé, de puta mare. Vinga, una altra. Yep.
l'escòria dels pebrots. Hòstia, però si m'apareixen per tot arreu, els mamons. Vinga, doncs, som-hi. Menja bales, mamon. I aquí hi ha una cosa verda, que deuen ser bales també. Munició especial llena. Ah, vale, que guai. Més làsers. Hòstia, a la dreta. Uala, vinga. Vinga, avui superem sopa d'alien, me cago en Déu. Ai, quina bona punteria. Ara em costarà més. Segur. Me cago en Déu ja. Va, fota-li. Si aquí hem posat làsers és que potser hi ha alguna cosa o... Jo els peto per si de cas. Ja, no hi ha res. Mira, bales. 290, molt bé. No hi ha res. A veure. Carrego, perquè això m'ensumo a que n'hi haurà uns quants aquí. Hòstia, he vist una ombra? Val, mira, aquí al davant. Hòstia, aquests duren més, els vàndals. Són un pèl més forts que els escòria, aquests. Vinga, home. Què fes aquí amagat? Val. Crec que ho he fet amb l'R1. Ei, ei, ei! Cago en Déu, xec! Ai, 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 que m'estan matant! Hòstia, quin bucaque! M'ha anat d'un pèl. Los caídos controlan este lugar mucho más de lo que pensaba. Sigamos un poco más. Esperemos que quede algo ahí fuera. Home, jo vull municions i coses, no? Armes. No em doneu res? Ah, mira. Nueva carta del Grimorio lograda. No sé què és. Què? En algun lloc, no? Suposo que és per aquí. Val, he de seguir el quadradet. Hòstia, que fosc tot. Antigua Rússia a la Terra. Esto era un Val. antiguo cosmódromo. Enviaba naves a todas las lunas y planetas. Tiene que haber alguna con la que poder largarse. Val, hem de buscar una nau. Doncs vinga, què és això? Bengales? No, algo se está Hòstia, que teletransportando. guapo. Que Naves de guapo. caídos, tan cerca de la superficie. Aquí a la nau. A veure... Hòstia puta, quanta penya. Uf, vinga doncs. No t'amaguis, noi. Collons. Hòstia. D'aquesta no en surto, Hi ha molta penya aquí. Molt bé. M'estan atacant pel darrere. Mamon. I ara pel davant. Molt bé. Molt bé. I el de dalt... Ja. A xupar-la. Molt bé. Què hi ha per aquí? No hi ha res. I per aquí? Hi ha alguna coseta? Hòstia, falta una llanterna. Ei! Hòstia, no l'havia vist. Bueno. No hi ha res. Anem per allà. Uf. Massa lluny. Però mira, li he tret vida, Però me'l gasto massa, potser, munició. M'acosto. Apa, vinga! Mengeu, home! Perfecte. He agafat bales. 62, molt bé.
Vinga, doncs, m'encanta. Què és això? Hòstia, aguijón. Són com els robotets voladors. Ah, però es maten ràpid, eh? Vinga, va. En queda una a la dreta. Dos, molt bé. Hòstia. Perfecte. Ei, nivell 2. Detecto una vieja hipernave. Podría ser nuestro billete de salida. De conya. Millora desbloquejada. Ep. No. És amb la pissarreta. I hem d'anar aquí i prema el triangle. No, ara. Molt bé. Que hem desbloquejat? Granada de vòrtice. De vòrtice. Val. Doncs ja està, no? Perfecte. Molt bé, nivell 2. Clar que sí. Segueixo dient que falta una llanterneta, eh? Ui, hi ha punts massa foscos, potser, o potser ho fan expressament. Aquí al darrere. Vinga, doncs, granada de vòrtice. Mengeu-la. Apa. Aquí n'hi ha un. Vinga, doncs. Menja la màgia, home. Perfecte. Agafem bales. Ei. Què estàveu fent aquí solets, vosaltres dos? Au. Hòstia. Sí que n'hi ha, aquí. Mira, és la nau? Hay una nave. Hay que acabar con Oh, ella. que guapa. Hòstia, és un capità. I té com una protecció, té com una armadura protectora de color blanc. Hòstia, costa més aquest, eh? On és? Allà. Sí, sí. Ui, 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 ui. Molt bé. Al cap. Ui, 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 que m'està matant. Au, mengeu granades. Ui, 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 ui. He de recuperar-me ja. Perfecte. Vinga. Vinga, doncs, cap al cap. Sí, home, sí. Ah, bitxarracos aquests. Per què t'amaga, xiquet? Au, vine cap aquí. Que et peto, et falta un bocí, home. Ah, ja era hora. Hòstia, el paio. Vale, déjame ver si puedes sacarnos de aquí. Perfecte. Perfecte. Progrés del Grimori. Lleva tiempo aquí. Hace siglos que no hace ningún salto. Suerte que los caídos no la han desmontado entera. Ei, que guapa. ¿Volará? I tant que sí que volarà. Puedo arreglarlo. Doncs arregla-la, xiquet. Au, que no tenim tot el dia. Ei. Aquest casc no m'agrada, el que porto. Hòstia, que guapo. Ai, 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 ai. De puta mare. Pues vinga, som-hi. Vale, no nos llevará fuera de órbita, pero quizá llegue hasta la ciudad. Bien, ahora el teletransporte. Què passa? Ai, ai. Hòstia. Uf. Teletransportació. Que guai. Doncs vinga, som-hi! Au, a prendre pel sac, mamons. Aneu disparant. Cuando estés lista. Vámonos a casa. Hòstia. I aquesta qui és? Oh. No sé. Potser la coneixerem més tard. Que guapo, eh? M'ha encantat. Que guapo. A veure, 55 baixes. Cap baixa precisa, molt bé. Baixes d'habilitat 0, molt bé. I fotem-li amb el triangle. I tenim una nau com a recompensa. I per nau de classe Arcàdia. Bueno, ja em conformo, eh? Amb l'Arcàdia aquesta.
Que guapo el capítol, molt xulo. Una presentació èpica i els gràfics són genials. Hòstia, que guapo. Ei, quins llamps. Oh. Genial. Genial. Super èpic. De veritat, la música, tot. Suposo que això deu ser casa nostra, no? Hem anat a casa, doncs... Ei, quines imatges. Doncs sí. Bienvenida a la última ciudad segura de la Tierra. El único lugar que el viajero aún puede proteger. L'última ciutat segura. Llevó siglos construirla. Ahora contamos cada día que resiste. Ei, la meva nena, que guapa. Y esta es la torre donde viven los guardianes. Genial. Genial. Bé, ara suposo que podrem anar per casa nostra, a veure com és. Tenia la pinta que era com un palau. O... Hòstia, que guapo. Hi ha més penya aquí. Ah, val, clar, és gent d'internet. Val, val. Suposo que més tard podràs fer cooperatius i... no sé. Val, hem d'anar al punt verd. Saludos de la Vanguardia. Molt bé. No, tu no et busco, noi. Mira, és aquest. I per aquí què hi ha? Hi ha robotets amb màquines... Que guapo. Ei, quin paisatge més guai. Bueno, anem al punt verd. I a veure què ens diu aquest, el licor rei. Aquesta, perdó. Ai, que guapa. Ens dona equipament. Molt bé, un vestidet. Suposo que ens el podem posar després. Còdic de foc. A veure... És una armadura nivell 1, 23, sí. Prefereixo aquest, doncs. Del 18 al 23... Molt bé, de conya. I de l'altre no tinc res, no. Molt bé. Nivell 2. Doncs vinga, anem a l'altre punt verd. Aquest també puc parlar? Però no. Anem al punt verd, a l'armero. L'armer. És allà al racó, molt bé. Suposo que tindrà armes més potents o què? Sí. Val, nivell 26, nivell 2, atac 26. Totes tenen atac 26. Jo tenia un fusil automàtic, doncs compraré el mateix. Marshall A. I aquest deuen ser les bales blanques i les altres les verdes, sí. I després hi ha unes liles, val. Em compro tres recàrregues. Perfecte. Que guapo. És grandiós, això, eh? És grandiós. Val. Anem a l'òrbita. Ei, quina bona pinta que té el joc, eh? És així mig rol. Has d'anar maquejant el teu personatge. Està molt xulo. Esperem que no se'ns faci monòton, que és el que pequen tots aquests jocs. Hem d'escollir destí, la torre és d'on venim,
doncs, a la Terra, no? A l'antigua Rússia. I restauració, sí. Perfecte. Iniciem i apa. A cascar-la. Ei, quin sol, eh? Fins i tot l'atmosfera, la ionosfera, es veu tot amb molt bon detall, molt xulo. Aquí casi no queda nada. Los caídos se llevan todo. Tuvimos suerte al encontrar esta nave. Un guardián no puede hacer gran cosa para proteger a la ciudad sin una. Pero si queremos luchar fuera de la Tierra, necesitaremos un motor de distorsión. Y ese cosmódromo es el único lugar en el que aún podríamos encontrar uno. Ya sobrevivimos a los caídos una vez. Podemos volver a hacerlo. Bueno, suposo que haurem de buscar el motor de distorsió per anar a l'hiperespai. Doncs vinga. Cap problema. El que sí que hauria de fer és canviar-me d'arma. La que he comprat abans. Molt bé, hem premut el botó d'opcions i ara procedirem a canviar l'armeta. Molt bé. No tenim res més. Perfecte. Doncs va, començar amb la missió. Havíem de buscar el motor de distorsió per agafar l'hipervelocitat, si no m'equivoco. Allà al fons n'hi ha algun. Val. Amb el botó que és la pissarreta mirem com si diguéssim el GPS. I aquell... Val, hi ha una nau allà, sí. Suposo que hem d'anar a aquesta nau d'aquí, que està com estrellada. Ei, perquè hi ha un altre personatge. Molt bé. Perfecte. Fer servir l'espectre. La conya. Au, noi, treballa. Mirem per aquí, a veure si algú... No. Doncs vinga. Ostres, quin cel. M'encanta la lluna, que xula. Vía Láctea. Instalaron un concentrador de información aquí. En los túneles de abajo. Deberíamos ir a ver. Túneles de abajo. Això fa mala pinta ja. Val. Una tira recta. Per aquí, sí. És per aquí baix. Los túneles d'abajo, clar. Llanterneta, falta llanterneta. Em faig pesat, però és que no es veu res. M'he perdut. Per aquí no és. No hi ha res. Val, havíem d'anar rectes. De la dreta. No. A l'esquerra. Val. Collons, ens hem perdut. Té la pinta de que no hi ha ningú. Un mapa de toda la zona. Val. Fer servir l'espectre. Perfecte. Lo que necesitamos es un motor de distorsión. Así podremos saltar a cualquier luna o planeta. Ja ho sabem. Más o menos. Nuestra única esperanza está donde hallamos la nave. Tenemos que volver atrás. Collons. On havia aquell paio? Amb 30.000 ulls? Hòstia. Vinga, tira enrere, tira endavant. Doncs va, som-hi. Hem de buscar el motor de distorsió. A la dreta, molt bé. Au, vinga. Em faltaria una escopeta de franctirador aquí, Perquè aquesta arma va bé de prop. Home, el punt de mira és millor que l'anterior. Aquest làser et va millor per disparar de lluny. L'altra era més imprecisa. Però una miqueta lenta, també. Suposo que hem de pujar aquí dalt. Ostres, quina nau. Que guapa. Que em disparen, colló. Xiquet.
Mala leche que teniu. Val. No hi ha res. Aquí. Mira. Au, més quadradets de color blau. Vale, ya estamos aquí. I m'han donat una armadura de braç. Vaya, Val. está en poder de los caídos. Espero que estés lista. Per què? Reaparició limitada. Hòstia, no em poden matar. Ui, això té mala pinta. Molt bé. Ui. Granada, au, mengeu-vos-la. Hòstia. Tenen molt bona punteria aquesta penya, eh? Au, estan tots. Falta un. I el seu germanet, l'escòria. I au, a cagar la via, Maria. Aquí està l'escòria. Opa, vinga, el monstre dels 30.000 ulls. Hòstia. I té també una armadura de... doble armadura, diria jo. Vinga, molt bé. Em faltaran bales, ja m'ho veig a vindre. Hòstia, li trec molt poca vida, eh? I això que l'arma és més bona. Uf. Bé, ei, està recuperant vida, a més. Hòstia, ja no sé quin botó toco, ja. Cago en Déu, que el va parir, però se m'està fent aquí un acorralament total. El mamón. El cap. Si els hi dispares al cap em sembla que surten la puntuació que li fas de color groc. Suposo que és més alta que la blanca. Sí. 48 a 20. Si us ho fixeu. Sí. Amb elles li faig 24 i si el disparo amb el cos és 20. Els altres és 48. M'he quedat sense bales. I he d'anar amb l'escopeteta dels pebrotets que no l'encerto mai. Hòstia, no hi ha bales. Va, on hi ha bales? Apa. Ui, que m'està matant. Fuig d'aquí. Molt bé. I he recuperat bales. Poques, però n'he recuperat. Vinga, va, mora, xec. Estàs a punt ja. No tinc bales, eh? Hauria de pillar més bales. No em veig. Ui, de què em va? Au, menja la granada. Molt bé. Motor de distorsió, ja el tinc. Missió completa. Ai, em donen regalitos. Acabas de matar a un arconte. Quizá Qué afecte a los bé. caídos. Y hemos conseguido un motor de distorsión. Podremos ir a Mira, aquí hi ha combatir més la munició. luz. Debes hablar con Molt el bé. orador. Hòstia, que guapo. Genial. Genial. A veure si hi ha més cosetes per aquí. Segur que no. Molt bé, ja s'ha acabat. Val, havia un comptador. Val. Ja m'he fixat. Quan acabes les missions se't posa un comptador perquè recuperis una mica de munició i tot. A veure, tinc un casc nou i una escopeta, si no m'equivoco. 23 baixes i 0 i 0. Molt bé. Molt bé. Còdic de foc. Bueno, aquell casc vermellet semblava més maco, perquè el que porto no m'agrada gens. Gens. Pel·lículeta. Hubo un tiempo en el que fuimos mucho más poderosos. Pero eso fue hace mucho. Hasta que despierte y encuentre su voz. Yo soy el que habla en nombre del viajero.
Debes de tener muchas preguntas, guardiana. En su último estertor, el viajero creó espectros para buscar a aquellos capaces de usar la luz como arma. Guardianes para protegernos. Ahora que él ya no puede hacerlo. ¿Qué le sucedió? Podría hablarte de la gran batalla que ocurrió hace siglos. De cómo el viajero quedó inutilizado. Podría hablarte del poder, de la oscuridad, su ancestral enemigo. Antes se contaban historias para asustar a los niños. Pero últimamente, no. Ya. Ningún niño las necesita. La oscuridad se cierne de nuevo. Y esta vez no sobreviviremos. Sus tropas nos rodean. Los caídos son solo el principio. ¿Qué puedo hacer yo? Haz que la oscuridad retroceda. Los guardianes luchan en la tierra y más allá. Únete a ellos. Tu espectro te guiará. Espero que haya elegido sabiamente. Lo hice. Estoy seguro. Somos un equipo. Els temps de recàrrega potser triguen un pèl. Se't fa una mica pesat, no? Sobretot quan fan vídeos, ells, que s'està un temps carregant. Però bé, abans havíem d'esperar molt més amb els jocs d'abans. Val, hem d'escollir destí i anem de pet a la torre. O no? No, fem la missió, la segona missió, va, que hi ha vici. Fem aquesta, no? La foscor interior. Iniciem i a cascar-la, que hi ha moltes ganes, moltíssimes, de matar aliens i de matar el que se'ns foti pel davant. Nos informan de que los caídos del cosmódromo protegen celosamente el viejo observatorio. Podría tratarse de uno de sus líderes o algo de valor. El orador ha pedido a los guardianes que investiguen. Vinga, doncs anem a investigar. Espero que no hi hagi gaires líders, perquè encara no tenim prou nivell. Vale. El observatorio está al otro lado de la estepa. Y rodeado de caídos. Bueno, cuando quieras. Hòstia, que guapo. Val. Tenim les mateixes armes. Ah, mira, nivell 3, hòstia. Val, l'armadura de braç i el casc nivell 3, no el podem agafar. I això està... no podem agafar-ho. Val. Poca coseta tenim, eh? A veure... cap allà. Ostres, hi ha trets per... a banda i banda. La penya té un nivell molt alt. El número de dalt que els hi posa és el nivell, no? Jo estic al 2. Hòstia. Hem d'anar a l'observatori. Ei, quin salt. Subiéndose a naves colonia para construir ciudades en otros lugares. Y ahora los caídos recogen sus huesos. Oh, que dramàtic. Recogen sus huesos. Au, no siguis tan dramàtic, xiquet. No n'hi ha per tant. Colina arriba, el edificio del radar. Eso es el observatorio. Molt bé. Doncs anem. Aquí hi ha avions caiguts, destrossats.
Hem d'anar tot recte. Però aquí no hi haurà cosetes? Reanimar, posava... Ah, val, podem reanimar la gent si mora. Hem fet massa tard. Val. No ens desviem del camí, que suposo que aquí hi arribarem més tard. Tot recte. Ens fa falta un vehicle, Abans hem vist aquella nau, d'aquell xiquet, que semblava com una nau d'aquelles de Star Wars. Ara no me'n recordo del nom, però ens caldria un bitxo d'aquests, Perquè hem d'anar bastant llunyet i es fa una mica pesat, però bueno. Estem al principi del joc i tampoc no volem criticar-lo aquí. A la dreta, mietals. Au. Pengeu làser. Molt bé. Allà al darrere hi ha el capi. Sí. Va. Ja el mato. Ui, falta poc. Vinga, ja era hora, hòstia. Colló. Val, agafem munició, no hi ha més. Anem cap dins. Té la pinta de que aquí hi haurà molta penya. Ei, xiquet. Ei, com ho he fet jo, això? Hòstia, he començat a ballar, no? Val, crec que ho he fet amb les fletxes. Ya estamos. Es una de las estaciones. Les coses més rares. Para contactar con las colonias. Falta la llanterneta perquè no es veu res. Val. Seguim... Ei, ha desaparegut. Reparació limitada. Me cago en... Val. Això té la pinta de que serà xungo. No hay salida. Los caídos la han sellado. I on vaig jo ara? Aquí? Val, sí. Fer servir l'espectre. Doncs au. A veure, jo abans he ballat amb les creuetes, crec? Sí. Molt bé. Ah, també puc saludar. Los caídos no querían que nadie entrase. Puc senyalar. Ni saliese. De xorradetes. I em puc asseure. Au, vinga. Au, som-hi. Va. S'havia quedat encallat i tot el botó, ja. Ah, mira, la llanterna. Hay mucho movimiento delante. I com és que abans no la tenia? Cagon. Té molt mala pinta, això. La cançoneta, la música aquesta... Ai... Violins estridents... Ei, què és això? Hola, vinga! Són nous, lacaios. Ei, que em maten, no! Hòstia! M'han fregit. Al fons, xato. Muy mal. Fatal. Au. Sort que es guarda. No hay salida. Tornem-hi, doncs, va. La han sellado. Puedo abrirla. Hòstia puta. Et venen però superrapidíssim aquests, Et venen contra tu. I no tenen armes. Doncs au, esperem que obri. Ballem una mica. Iu. Los caídos Saludem. no querían que nadie entrase. Senyalem. Ni saliese. I a punt. Va, xec. Va, tira. A la segona. Lanterneta. ¿Y esto? Hay mucho movimiento delante. Esto me da muy Sí, a mi també, ja. I ara no vaig tan a saco, a veure si... Era per aquí, apareixien per aquí, crec. Sí, mira-te'ls. Tiro enrere. La colmena. Els llenço la granada. Molt bé. Sí, estratègia. Xiquet, on vens tu? Ei! Xic, no! Hòstia puta! Molt malament, Molt malament. I a més he fet 6 baixes també, com abans. O sigui, 6 i 6. Fatal, Xic. M'hauria de replantejar això una mica, a la tercera. A la tercera diuen que va la vençuda, no? Salida. Los caídos Va, la han ahora. sellado. Puedo abrirla. Ara no s'obre? Ara. Au, anem a ballar.
No, no, balla bé la palla, Ni Té sabia bon ritme. Au, concentrem-nos, perquè l'hem cagat 2 cops. I aquest tercer ja no el podem cagar més, ja. A veure, a poc a poc. A poc a poc! A poc a poc! I amb il·lusió, com diu el president Mas. Au, hem agafat 2 boletes, que no sé què són. Ah, mira, un casc i unes botes, que guai. Val. Tirem enrere. I a veure que no ens acorralin ara aquest cop. Ei, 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 val. Si tirem a baix ja no venen. I els hi fotem a la distància. Perquè són molt malparits aquests, Són molt malparits. Mira-te'l. Opa. Això sí, es maten molt ràpid. Hòstia, i aquesta arma té el carregador més curt que l'anterior, Té 22. L'altra tenia 25. Collons, hem millorat amb atac, però amb recàrrega no gaire. Val, això sembla que està enllestit. Molt bé. Un Gusilus. Semblava l'Iniesta, aquell. Molt bé. Acròlits. Aquests semblen més durs, aquests acròlits. Els lacaios i els acròlitos. Au, menja-te'l. Molt bé. Munició plena. Doncs agafem l'escopeta. Perquè si ens surten aquests lacaios, no sé per què, però l'escopeta és més ràpida disparant. I amb un tret segur que els fregeixo. Perquè si no se comencen a acumular i amb l'altre he de recarregar. Mira, te'ls veus? Ho sabia. Ho sabia. I va de conya, l'escopeta. Ara canviem ja, no? Potser? Recarguem. Perquè no fotrem res a la distància. Canviem-la. Ara. Molt bé. De conya. Ei, nivell 3. De conya. Hòstia, quanta penya. Au, granada, menjau-vos-la. Millora desbloquejada. Val, després ens ho mirarem. Hòstia, apareixen per tot arreu. Home, aquesta disparada lluny va molt bé, Va molt bé. Té aquest punt de mira de làser i va bastant bé, és bastant fineta. Hòstia. Molt bé. Hem d'anar al quadradet. Hòstia, els lacaios aquests dels collons. Uf. Val. A veure què hi ha per aquí. Com sempre no hi ha res. Què és això? És la maga. Hòstia. Ah, bueno, però li hem tret bastanta vida, de l'armadura aquesta que tenen... La segona armadura, que és de color blanc. Crec que ens la patrem ràpid, la maga. Hòstia. Ui. Molt bé, escopeta. Sí, senyor. Apa. A prendre vent. L'escopeta va de conya per aquests paios, pels lacaios aquests. I ara a la distància agafem el fusell i li hem de fotre la maga, perquè si no no ens la carregarem mai. Ara l'he tocat. Hòstia, però no paren d'aparèixer gent nova, Aliens nou, perdó. Val. On és la maga? Magueta. On ets? Molt bé. Ai. M'estic equivocant. Sempre m'equivoco amb el botó de la granada i l'altre, que són els dos R1, L1. Mai sé quin és qui. Un desastre. Molt bé. Collons, hi ha resistència, Ei, què passa aquí? Qui m'està atacant? Ei! Tinc la maga aquí al... Hola! Xec! Fot el camp ràpid! Collons, m'he trobat el seu cul a la meva cara! Au! Hòstia puta! Doncs és d'orilla, la tia? Ara! Molt bé! Sí, vinga, va! Un pèl més. Au. Prendre vent.
Perfecte, missió completa. La colmena lleva siglos sin pisar la tierra. Esa maga es de la luna. Pensaba que estaban contenidas allí. Quizás la oscuridad está mucho más cerca de lo que pensamos. Ja s'ha acabat? Sí. Ja s'ha acabat. Molt bé. Fem un ballet dels nostres. Que balla de puta mare la palla. Ja. Molt guapa la missió, eh? Hem tingut un punt una miqueta difícil amb els lacaios, però al final hem trobat la solució.